La tecnologia és un complement imprescindible per a la pràctica mèdica i els aparells electrònics i elèctrics intervenen tant en el diagnòstic com en el tractament dels i les pacients. En els centres d'atenció primària d'una gerència territorial com la Metropolitana Sud hi ha més d'11.000 aparells electromèdics que poden espatllar-se o deixar de funcionar. Llançar-los genera residus per al medi ambient que a l'ICS estem intentant evitar. El primer pas per aconseguir-ho és un taller propi situat al CAP Mas Font de Viladecans on es fan petites reparacions i, a més, dels aparells que s'acaben llançant en recullen peces que permetran reparar altres aparells malmesos. S'estalvia a l'haver de comprar peces noves i, per tant, l'estalvi energètic de no utilitzar matèries primes per fabricar-les, perquè estem donant una segona vida a peces que encara estan en bon estat. En segon lloc, les unitats productives i l'usuari final al final rep una bona millora perquè s'escurça molt el temps de la reparació. A més, hi ha un estalvi econòmic en deixar de contractar empreses externes per fer les reparacions i un estalvi de desplaçaments que redueix molt la contaminació per CO2. En un any, una unitat d'electromedicina gestiona més de 2.000 reparacions, de les quals 900 es resolen en aquest taller. Quan aquesta reparació no és possible, hi ha un acord que estableix que s'han de retirar tots aquests aparells per garantir que no s'utilitzaran en mal estat i que es farà una gestió correcta del residu. Aquí és on entren en joc empreses externes especialitzades en el tractament sostenible dels residus electrònics, com a CS Recycling. Nosaltres, el nostre servei es composa de retirar tots aquells aparells elèctrics i electrònics que ja deixen de funcionar. Tot això ho convertim en matèries de segona generació o components per tornar a reintroduir al mercat. Això genera un impacte a la societat de no haver d'anar a recursos naturals de dintre de mines o altres llocs, i el que es forma dintre dels nostres productes ho tenim allà directament i d'aquesta manera, reciclant-ho, ho tornem a posar. D'aquesta manera s'aconsegueix minimitzar l'impacte ambiental, la reducció del cost energètic i la contaminació. A més, l'empresa repara alguns d'aquests aparells i els torna a posar en circulació en col·laboració amb entitats socials, fet que aporta un valor social al tractament del residu.